en la diabetes el problema que hi ha és que un pàncreas que no acaba de funcionar bé, llavors aquests pàncreas que no acaben de funcionar bé es poden activar amb el tractament d'ozó i de fet tota la gent que tenia amb diabetes han millorat, no hem curat al 100%, però han millorat. Molts han deixat de fer molta quantitat d'insulina, ha baixat a la meitat, o gent que estava prenent pastilles han pogut deixar de prendre-les perquè s'ha arreglat el problema, perquè s'ha regenerat, és un tractament regenerador. I això m'ajuda molt, molt, molt. La veritat és que sí. I trobo una agilitat, trobo amb ganes de fer coses, en fi, més jove, per dir-ho.